Hola, què tal? Bon dilluns. Un cap de setmana que ha estat força fred, sobretot ahir, amb gelades contundents durant la nit, i la perspectiva és que plogui poc al llarg de les properes jornades en el cas de la Garrotxa. El dissabte al matí teníem moments de núvols atapeïts i fins i tot amb boira, com podia copsar en Benet Massanella des del Pla de Dalt d'Olot. Aquesta tarda el cel es tornarà a tapar, especialment ja quan es faci de nit, però poca pluja tindrem a la Garrotxa. Algun plogim dispers, sobretot enganxats a aquests plogims cap a la banda del Puig de Calm, i allà justament el que farà és força vent, un vent de garbí i de ponent que tota la serralada transversal bufarà amb ganes al llarg d'aquesta tarda. L'ambient força fresquet. Remarquem, molt poca pluja a la nostra comarca. En vista el dimarts, la mateixa situació, núvols una mica més trencats al matí, més gruixuts a la tarda, poca pluja tindrem, algun ruixadet dispers a tocar del Ripollès i de la comarca d'Osona, però bàsicament molts núvols i poca teca, menys vent que avui, i una temperatura que tira cap amunt. Demà estarem parlant ja d'absència de gelades al matí i d'una tarda molt suau, res a veure amb les del cap de setmana, per exemple. Demà arribarem als 14 graus de màxima a Montagut, també a Besalú, 13 graus a les planes d'Hostoles o a Olot, per exemple. I al matí despertarem amb 2 graus a Olot, també 2 graus a la Vall de Bianya, 3 graus a Santa Pau, per exemple, o a la Vall d'en Bas. A la resta de la demarcació, un dimarts marcat pels núvols, però no pas per la pluja, només alguns ruixadets cap a la Selva, també a la comarca d'Osona, i un temps, en general, força carregat de núvols i més suau que avui. I el dimecres i el dijous, tampoc és que hagi de ploure gaire. En vista el dijous, sí que sembla que tindrem algun ruixat una mica més apreciable, després d'un dimecres de força núvols a la tarda, però de poca teca pel que fa a pluja. Per tant, dijous sembla que serà el dia una miqueta més carregat d'aquesta setmana i amb temperatura que, en vista dimecres, pujarà més, un ambient molt agradable, i dijous tornarà a baixar una mica la temperatura, però no farà el fred que ha fet el cap de setmana. I imatges, en aquest cas, des de la Vall de Bianya, on es poden copsar aquests colors de la tardor, per exemple, des de Sant Miquel del Mont, una fotografia d'en Carles Pujolà, i també en Joan Arespa des de Capsacosta, mirant cap a tota la Vall de Bianya amb aquesta bona visibilitat i aquests colors d'aquests arbres que van perdent la fulla i que de ben segur que acabaran ben nus al llarg de les properes jornades.